Un 18% de la superfície total de Menorca és d'ullastrar, 12.000 hectàrees poblades d'aquest tipus d'olivera salvatge que conviu amb mates i altres espècies. L'Associació Oli de Menorca vol treure profit als seus olivons i per això està redactant una guia pública amb unes pautes tècniques clares per elaborar aquest oli. Per dur-la endavant, la Conselleria d'Agricultura els ha concedit una subvenció de 70.000 euros. Tenir una guia de com fer oli d'olivó amb quantitats de quilos necessàries, tot el que de so, vull dir, com s'han de tractar els arbres per dur a terme, per tenir un document que serà públic, per poder tirar endavant, pues això, fer oli d'olivó i la seva projecció a nivell de mercat. L'olivó té molt més os que carn. De fet, amb 100 quilos recol·lectats d'olivons, només surt un litre d'oli, mentre que amb l'oliva tradicional se'n fan 15. El resultat, un oli amb unes propietats molt diferenciades en tast. Organolèticament, les proves que s'han fet, és bastant picant, té un puntet de marc i d'un color bastant pujat, bastant verdós, molt, molt vistós. De moment està previst que 3 finques ja productores d'oli tradicional facin també oli d'ullastre l'any que ve, 2 de Ciutadella i 1 de Mahó. Cadascun d'ells decidirà si el comercialitzen en versió pura o mesclat amb oli d'oliva.